Joara, Mateus, me sento identificada amb vosaltres. Estic contenta de veure-us. Esteu en un lloc que us cuiden i us estimen. I això heu de tenir el cor i heu d'estar molt contents, perquè hi ha tants avis que no tenen tots els cuidados que vosaltres teniu. Heu d'estar feliços, de veritat, perquè us estimem, us estima la família, us estimen els nens i també us estima la Maria Castellera. Molt bé, molt bé. Sí, mentrestant, jo anirem a partir, d'acord?